Bon dia a tothom. Benvinguts a la sessió d'identificació de fotografies navals al Museu Marítim de Barcelona. Avui tenim el plaer de tenir en Jan Jordan, quasi a punt d'acabar els estudis a la Facultat de Nàutica i especialista en grans velers, que ens farà una sessió sobre aquesta temàtica a partir de la fotografia. En aquestes sessions, a partir de les fotografies, fem debat i anem comentant. Us deixo en mans del Jan. Endavant, Jan. Gràcies. Bé, gràcies, Sílvia. Bon dia a tots, encara que no ens coneixem personalment, però esperem que en el futur ja ens veiem les cares. Doncs bé, com us he dit, avui dediquem la sessió a grans velers i com que es tracta d'un tema que potser alguns de vosaltres no heu tocat massa i que porta lligat un vocabulari més tècnic i uns conceptes més especials, doncs us he preparat també unes diapositives d'introducció al tema que passem directament rapidet, ja no crec que no ens hem de tocar gaire. Si teniu algun dubte, sens dubte, pregunteu. Comencem ja amb la identificació i el comentari de les fotografies que us he preparat. En quant a aquesta introducció, en quant al veler i al seu aparell, que té moltes parts i té molts conceptes, tan sols tocarem aquells que són relatius a la identificació visual del veler, que són bàsicament l'arboradura i el velam. El velam és l'objectiu principal de l'aparell, que és aquestes vegades al vent. Però hi ha un aspecte que és l'arboradura que ens ajudarà també a identificar l'aparell quan el velam no ens doni tota la informació necessària per identificar l'aparell, ja sigui perquè les veles plegades o perquè la fotografia no es veu bé, doncs llavors podem recolzar amb l'arboradura, que són els pals, bàsicament, i que ens poden complementar la informació també. Doncs, si us sembla, comencem amb l'arboradura. I l'arboradura, bàsicament, tocarem el nom dels pals i també les seves seccions. Doncs, us he portat ara les fotografies dels velers i, si us sembla, podem comentar el nom que tindria els pals o pal de cada veler de les fotografies. Aquí veiem un sol pal i amb un sol pal no hi ha error, diguéssim, només hi ha una opció, que és el pal major. Tenim pal major. No hi ha més opcions. Amb dos pals la cosa es complica més perquè, a diferència de la resta que veurem, doncs tenim dues opcions. Un pal més alt a proa, un pal més alt a popa, seria major al de proa i mitjana al de popa, o al revés. Si féssim un pal més baix a proa, que seria el trinquet, seguit un pal més alt a popa i el major. Com veuríem a la fotografia de la dreta, de la Belly. En el cas de l'esquerra tindríem major mitjana i en el cas de la dreta tindríem trinquet i major, que els diferenciem clarament per la seva alçada. Doncs bé, comentava que amb tres pals només tenim una opció, que és ajuntar les anteriors. El pal central serà el major, el de proa el trinquet i el de popa el de mitjana. Aquí, no obstant, ja costa més diferenciar-los per l'altura, perquè com veiem en el Santa Eulàlia, que és la fotografia que us he posat aquí, els tres són molt iguals. Per tant, pal major no vol dir sempre el pal més alt. Pot ser que tots siguin iguals i llavors l'haurem de determinar per la seva posició. Igual que quan parlem de vela major, no té per què ser la vela més gran o de més superfície, sinó és la vela principal del pal major. Però això ja anirem veient sobre la marxa. En quatre pals, aquí la cosa es complica més. En castellà i en català tenim una nomenclatura molt similar, a diferència dels anglesos i els francesos que segueixen una lògica diferent a l'hora de donar els pals de més de tres pals, dels pals dels velers de més de tres pals, i tant en castellà com en català el que fem és duplicar un dels pals. Començarem pel major, és a dir, sempre tinguem un trinquet, un major i mitjana, que són els tres principals, però a l'hora de tenir-ne més, començarem a duplicar el pal major, tenint un major proer i un major poper. Per tant, amb quatre pals tindrem trinquet, major proer, major poper i mitjana. Sempre ens deixarem aquesta opció, per tant, aquí tampoc no hi ha error possible. Amb cinc pals, bé, una possible opció que podeu pensar és anem a duplicar llavors un altre pal que no sigui el major, conservant els dos que tinguem. Bé,
Això ho podríem fer i ho farem, però abans anem a triplicar encara el pal major. Per tant, a proa tindrem un trinquet, a popa de tot tindrem un pal de mitjana i tindrem tres majors, un major proer, un major i un major poper. I aquí és la màxima que podem duplicar, en aquest cas triplicar el major. Després de triplicar el major, aniríem a duplicar i a triplicar el trinquet i l'últim, el pal de mitjana. Amb 6 pals, per exemple, que no us l'he posat, doncs tindríem aquests tres majors, que hem deixat amb 5 pals, tindríem 2 trinquets, un trinquet proer i un trinquet proper, i un pal de mitjana, que sumen 6 en total. Amb 7 pals, aquí tenim el Thomas Lawson, doncs, simple, hem dit que hem triplicat el major, hem duplicat el trinquet, doncs hem a triplicar el trinquet. Per tant, tindrem trinquet proer, trinquet proper, major proer, major proper i mitjana. Si en tinguéssim més, doncs ja aniríem per últim lloc a duplicar i a triplicar el pal de mitjana i per tant en aquesta lògica de nomenclatura podríem arribar fins als 9 pals, que hi ha hagut valers de 9 pals, diguéssim, que estan connectats en la construcció i hi ha alguna foto i tot d'algun. De més de 9 pals no en tenim constància de cap i doncs ja la nomenclatura canviaria. Com us he dit, en altres idiomes la lògica d'anomenar els pals canvia. I no és dient major proper o major proper, sinó que cada pal té un nom específic, tingui els pals que tingui. Bé, no sé si algú té algun comentari respecte a aquest apartat de nomenclatura dels pals, que és bastant senzilla, i bàsicament perquè així puguem comentar en propietat les fotografies que veiem i entendre els aparells. I si ningú té cap comentari té, continuem l'arboradura, que ara parlem del tema de les seccions. Com veurem, un pal pot tenir més d'una secció, d'una fins a 3. En una secció són pals normals i podem anomenar-los també triplers per diferenciar-lo de l'altre. Aquí veiem un vaixell, que si ho recordeu, en aquest cas seria major i mitjana, aquí tenim un pal més alt a davant i un pal més baix a darrere, i els dos són fets d'una sola secció. Certament, aquí veiem que són pals de fusta. A la història de la navegació dels grans velers podem també tenir arboladures metàl·liques i també inclús la conjunció de les dues, perquè a vegades per algunes parts la fusta té algunes propietats de flexibilitat, per exemple, que el metall no té. Això, no obstant, no canvia res de l'aparell en un principi i diferenciar-los tampoc no és complicat ni rellevant per a la identificació del seu aparell. Aquí tenim ja dues seccions, que seran mascles, les parts inferiors i principals, i mastelers, aquestes extensions que tenim a la part superior, que, en la classificació dels grans velers universals, sempre l'extensió que anem afegint es posarà a proa del pal mascle que tenim aquí. També per comentar i observació, és que aquí tenim el cas contrari de l'ordre de pals. Aquí tenim un pal més baix de davant i un pal més a la popa, per tant tenim trinquet i major. I per últim tenim 3 seccions que hem tenir. A part de tenir els mascles, que eren els inferiors, els mastelers, les seves extensions, ara podem tenir una tercera extensió, que són els mastelerets. Cada secció va reduint en diàmetre, també en ella mateixa es va fuant, diguéssim, per perdre pes, i així podem assolir més altura també. Quines són les raons per això d'aquestes diferents seccions? Bé, són dues. Una més lògica, però secundària, i una altra més important, que és la que va fer el canvi i portar-nos a aquestes seccions. La primera que dic més lògica, bé, penseu que en arboradures de fusta els pals es treuen d'arbres i per tant, si vols tenir un pal de 50 metres, has de buscar un arbre recte amb les seves propietats de 50 metres i això no és tan senzill. Hi haurà un punt que inclús no seran possibles tenir aquests arbres. Per tant, el que fem és posar diferents seccions per augmentar l'altura i aconseguir aquesta longitud desitjada. La segona opció, que és més fonamental en aquest tema, és una qüestió de manteniment i de reparació. Penseu que si tinguéssim una sola secció i el pal es trenqués per un augment de vent i que les veles transferissin massa tensió en l'arbre, doncs aquell pal trencat s'hauria de reemplaçar per complet, perquè no es pot fer cap apany allà.
En canvi, en diferents seccions, com que la primera que es trencarà serà la més fina, és a dir, les d'Aure tot, només caldrà substituir la secció que s'ha trencat. I els vaixells portaven mastelers i mastelets de reserva per fer aquesta operació inclús navegant en cas de ruptura. I, per tant, és una qüestió més econòmica i més senzilla a l'hora d'efectuar reparacions. I amb això acabem el tema també de l'arboradura, que si hi ha hagut algun comentari, bé, i si no, continuem endavant. El tema de les veles de tall. Tenim el tema del velam, hem acabat amb l'arboradura i comencem amb el velam, que és la part fonamental que definirà un aparell. Dintre del velam podem tenir dos tipus de veles, les veles de tall o les veles quadres o rodones. Bé, tot i que l'existència de veles en les civilizacions del món és molt variada, per al tema de grans velers i la seva classificació universal només podem trobar unes veles concretes i això ens simplifica molt la identificació de l'aparell. I com us he dit, tenim aquests dos grups, veles de tall i veles quadres. Les veles de tall són veles disposades en la seva posició neutra o de repòs longitudinalment en el vaixell, és a dir, de proa a popa. En aquest cas veiem una fotografia on surten tots els tipus de veles de tall que podem trobar en un gran veler. En un gran veler els podem trobar tots o només uns quants d'ells. I en aquesta fotografia els tenim tots recollits. Aquests tipus de veles de tall que podem trobar en un gran veler són 4. Són veles cangrees, veles escandaloses, veles d'estall i veles i flocs, que en diem. Certament, com us he dit, hi ha altres veles, les veles llatines, veles tarquines, veles alters, però aquestes veles no les trobarem en un gran veler tal com el podem conèixer universalment. En la fotografia, comencem per les veles cangrees, que són les úniques d'aquests grups que poden efectuar el paper de vela major o de vela principal d'un pal, que són aquestes veles trapezoidals més grans que tenim a la part inferior i a popa de cada pal. Una d'elles està tapada per una altra vela i, com us he dit, són les veles principals de les veles de tall. Seguidament, tenim les escandaloses, que us he comentat, que són les que tenim a la part superior, que complementen l'espai generat entre la vela cangrea i el pal, de forma més o menys triangular, i les podem trobar o no. Veles d'estall són veles que recorren, que estan situades en un estall, que és una part, diguéssim, de l'exàrcia ferma del veler. Aquestes veles d'estall solen ser triangulars, però aquí en veiem una entre els dos pals, que és més aviat quadrilàtera. No té més secret. Per diferenciar la vela d'estall del floc, perquè la seva maniobra i forma és molt similar, hem de discriminar quines es troben dintre els límits de l'eslora del vaixell i quines no. Per exemple, aquí veles triangulars, o veles que podrien ser d'estall, en veiem 4. 2 d'elles són flocs i 2 d'elles són veles d'estall. Els flocs són aquelles que van en el bauclès, en el botaló, el pal aquest que sobresurt per la proa. Mentre que la tercera, començant per la proa, ja és una vela d'estall perquè es troba dintre de la longitud de l'eslora de la coberta. I la que trobem entre pals també la considerem una vela d'estall. I aquí hem vist els 4 temes principals. La més important, la cangrea, que us he dit, que pot exercir el paper de vela principal d'un pal i, quan està en el pal major, serà la vela major. Veles quadres, doncs, si les de veles de tall estan disposades longitudinalment en el veler, les veles quadres estan disposades perpendicularment a la línia de crugia, en la seva posició de repòs, perquè totes es poden moure i tenen el seu moviment per orientar-se al vent. Les veles quadres principals. Aquí veuríem els esquemes d'un pal major. La diferència dels dos esquemes és que, si us fixeu en la segona vela, començant per baix, la vela està dividida a la dreta i és única a l'esquerra. Això no té, diguéssim, gaire secret ni defineix tampoc l'aparell, simplement comentar que a partir d'una època es passa a subdividir aquesta vela per reduir la seva superfície, per ser més fàcil el seu manejament i maniobra, per reduir la tripulació necessària, etc. Però simplement és això. És la mateixa vela que subdivideix en dues veles diferents més petites. Les anomenem començant per baix, sempre. Encara que no hi fossin, ens imaginaríem que hi fossin per anomenar-les. I també depèn el seu nom de la secció que us he comentat abans que es troba.
Fet aquí veiem 3 seccions que estan diferenciades per una franja blanca entre elles i com veieu, a la part inferior, en el mascle, trobaríem la vela major, en el masteler trobaríem la gàbia, que si està subdividida tindríem gàbia baixa i gàbia alta, en el cas de la dreta, i en el masteleret trobaríem goneta, sobregoneta i gratanúvols. Vols dir que les tindríem totes sempre? No. De fet, potser en el masteleret només tindrem goneta i sobregoneta. La gratanúvols, per això l'anomenem de baix a dalt, perquè com més gran sigui el veler, podem anar afegint més veles a sobre, en el masteleret, sobretot. Per fer l'analogia en el cas del pal trinquet i en el pal de mitjana. Bé, la lògica és la mateixa, l'únic que algun nom canvia. Està clar que la vela major passarà a ser la trinquet, en el cas del pal trinquet, i en el pal de mitjana serà la vela mitjana. Les gàbies en el trinquet s'anomenen balatxos. Poden ser també balatxo baix i balatxo alt o un balatxo únic. A massana són gàbies també, o gàbies de massana o sobremassanes, però gàbia està acceptat, diguéssim. I en el cas de gonetes, en el trinquet, les continuem conservant com a gonetes, mentre que en el pal de mitjana s'anomenen perruquets, sent perruquets i sobreperruquets en lloc de gonetes i sobregonetes. La vela en si és la mateixa, fa la mateixa funció i està a la mateixa posició, l'únic que rep aquest nom depenent del pal on es trobi. Quedeu-vos per això amb el que la gàbia del trinquet s'anomena balatxo. Serà la principal que ens definirà l'aparell d'una quant, que ens pot diferenciar un aparell o un altre. Això amb la fotografia ho veurem molt més clar i no ens ho comentarem ja entre tots i crec que serà més amè. Aquí veiem un altre tipus de vela quadra, una vela més auxiliar, més complementària, que si algú sap el nom, aquí també estaré encantat de rebre'l, que són aquestes extensions, diguéssim, laterals de les quadres. Bé, si ningú coneix aquestes veles, s'anomenen veles d'ala, per la seva posició, està clar, i el nom depèn de la vela que complementin. Per exemple, les inferiors serà l'ala d'estribord o babord de la trinquet. Les següents, comencem a pujar, seran l'ala d'estribord o babord de balatxo. I la següent serà l'ala d'estribord o babord de la goneta. Podem tenir el mateix a la major i al mitjana no. Al mitjana no trobem ales, però això tampoc no diferencia un aparell d'un altre, simplement algun valer les tenen i segueixen per complementar i no cal anar més a fons. Com a curiositat, veieu que hi ha algunes que ocupen l'espai de dues veles. Això no influeix i res més. En alguns valers està així, en altres valers no, cada vela té la seva. Però bueno. I per últim, aquesta tercera vela complementària, quadre, és una vela quadre disposada en el bauprès. Aquí veiem un vaixell de proa. El bauprès és aquest pal horitzontal o de més horitzontalitat que surt per proa. Doncs una vela quadra disposada al bauprès s'anomena cibadera. En cas que n'hi hagi més d'una, que en podem trobar, serien cibadera i sobrecibadera. Aquestes veles són poc freqüents perquè a partir de, sobretot, al segle XVIII es deixen d'utilitzar perquè són poc... costa massa maniobrar-les per al benefici que porten en quant a velocitat i a sobrepotència, diguéssim, de l'aparell. I ara sí, si algú vol resoldre algun dubte d'això que hem vist ara, i si no, comencem amb el comentari de fotografies. Sí. Jan, perdona. Sí. Em pregunta el Jaume que en castellà com es diu el bauprès? La vela del bauprès. És cibadera. Cibadera. I sobre cibadera, sí. Cibadera i sobre Les ales es diuen igual i en el cas de l'aparell de les quadres que hem vist aquí, en castellà serien, començant per baix, major, la gàbia que mateix sent velatxo en el trinquet i la goneta són juanetes. Per tant, en el masteleret tenim juanetes, sobre juanetes i sobre juanetes, en el cas de la gratanúvols, que no tenim per què trobar-la. D'acord, gràcies. De res. Doncs bé, si no hi ha cap més dubte, comencem ja amb el comentari de les fotografies que us he anat preparant. El Manolo pregunta que l'origen del nom de les veles, d'on ve? D'on prové? Bé, en castellà,
ve del nom de Juan, tenim el Juanete. El Juanete de mitjana, que hem dit que són perruquets en català, en castellà són pericos, per tant, de Pedro. És un nom diguéssim que ve més de la religió, en el cas del castellà. En el cas del català, per exemple, el civadera és com els cavalls, el que porten un lloc, tenim el menjant o el cavall que porten el morral aquell, doncs, que és un civader, doncs, per la forma en tenim civadera. I cada català té el seu origen, algunes provenen d'altres llengües, les hem adaptades aquí, i d'altres no, d'altres tenen el seu origen, però que ja sigui per la seva forma o pel nom que li hagin posat l'evolució. No sé. D'acord, gràcies. Com us deia, en el cas d'identificar un aparell, una de les qüestions que hem de tenir més en compte és quin tipus d'aparell, quin tipus de vela, ja sigui quadre o de tall, és la principal en un pal. No tant en el vaixell, sinó en cada pal, quina és la vela principal d'aquest pal. Si és vela de tall o vela quadre. Si és vela de tall, serà cangrera, sí o sí. Com us he dit, és l'única que pot exercir aquest paper. I si és vela quadre, l'única que pot exercir el paper de vela principal serà la vela inferior del mascle, és a dir, la major, la trinquet o la mitjana. Sempre tindrem una de les dues, o tindrem cangrea o tindrem una d'aquestes veles quadres més baixes. En algun cas, com veureu, tindrem les dues, però serà fàcil distingir-ho. Doncs depenent de quin tipus de vela sigui la principal d'un pal, això ens definirà l'aparell complet del veler. Amb les fotografies crec que ho veurem més clar. Aquest és us he fet el llistat d'aparells que vam trobar, que els veurem tots, en fotografies, i comencem, doncs, també us he dividit en 3 categories. La categoria d'un pal, de 2 pals i de 3 o més pals. Per què és això? Perquè, com veureu, el d'un pal només pot ser d'un pal. El de 2 pals podem tenir de tot. És que poden ser de 2 pals o poden ser de més. I en aparells de 3 pals els podem trobar en 3 pals o més tots. És a dir, i això crec que a l'hora d'identificar un veler ens permetrà discriminar ràpidament i dubtar entre pocs. Un pal. Bé, aquí tenim el vaixell d'Acmaran, un antic vaixell de pesca, de més. Alguns de vosaltres podeu ja observar quines veles, les que us he comentat, porta, quines no porta, la seva distribució, els pals que té, les seccions. Bé, en un pal no cal que ens fiquem, perquè només tenim una opció. Porti les veles que porti, siguin quadres, siguin de tall, siguin les dues, és igual. En un pal no cal que ens hi fiquem perquè només pot ser una opció. Aquesta opció l'anomenem cúter o balandra. Aquí ja tenim un dilema, perquè en algunes llengües, en alguns territoris del món, es fa una distinció tècnica entre el cúter o la balandra. Què passa? Aquesta diferència que fan algunes llengües o algunes cultures són diferents en diferents cultures. És a dir, que el que per un lloc un vaixell és un cúter, per un altre pot ser una balandra. I les diferències entre ells poden ser diferents. Aquí a casa nostra jo us dic que és més senzill perquè no distingirem entre un i l'altre i a més tenim la clau de que una paraula que és cúter és clarament anglesa, que tenim adoptada, mentre que balandra és una paraula pròpia. Per tant, jo us diria, si heu d'identificar un vaixell d'un pal, doncs aneu a balandra. Si proveu cúter, estarà bé també. I balandra ens salva de tot, sobretot si és un vaixell de casa nostra. Com us dic, hi ha alguna diferència tècnica entre aquests dos tipus de velers, però que aquesta diferència depèn de la situació geogràfica i que si algú té curiositat es la pot buscar o després podem parlar-ne i la comentem. Ara no sé si algú vol fer un comentari sobre aquesta fotografia, sobre alguna cosa que observa, alguna pregunta o alguna qüestió. Bé. Jan, perdona, a més de les veles també ens hem de fixar en el casc, no? Per acabar de vegades de decidir... Bé, en qüestió de l'aparell només ens dirà les veles. El casc ens pot ajudar a distingir el veler en si. Si hi ha velers germans o si té algunes franges de pintura, algunes formes que podem observar, això ens ajudarà
decidir el nom d'aquell veler o l'origen de quina regió es va construir. Però per l'aparell no, tan sols ens ho diuen les veles amb l'ajuda de la seva arboradura. Exacte. Gràcies. Bé, doncs, aquí, per abans de passar, hi ha clarament una cangrea a la popa del pal major, que és la vela major, perquè és la vela principal de l'únic pal que tenim. A sobre d'ella tenim una escandalosa. Llavors tenim 3 veles triangulars a proa. 2 d'elles són flocs i una d'elles és una vela d'estall. Les 2 de més a proa són flocs perquè, com veieu, estan fora de la longitud de la coberta del vaixell, es troben en aquest pal horitzontal, que és el baupès o botaló, depèn de quina sigui la seva característica estructural. I després tenim la trinqueta, que és una vela d'estall, que és una vela triangular, igual que la de més, però que es troba ja dintre a l'institut del vaixell. Bé, com us he dit, amb un pal no tenim cap problema, per tant, estem passant 2 pals, que aquí és on tenim més material i tenim més opcions. Alguns d'aquests aparells que veieu aquí, tan sols els podem trobar en forma de 2 pals. D'altres els podem trobar en 3 o més pals, també. Aquí veiem el B.C. Allen, un vaixell escocès, construït a Escòcia. I la meva pregunta és, per què és un quetx i no una goleta? Perquè com crec que aquests noms, quetx i goleta, estan bastant familiaritzats en el món nàutic, per poc que sapiguem de velers, i que a vegades potser costa distingir-los a primera vista. Bé, la resposta és clara. És l'ordre dels pals. En aquella fotografia us he ensenyat de 2 pals, que teníem 2 fotografies. Una era major i mitjana, l'altra era trinquet i major. Doncs bé, si és trinquet i major, almenys goleta o altres coses, però un quetx, com el que ja tenim a l'imatge, ha de ser major i mitjana, és a dir, un pal més alt a proa i un pal més baix a popa. De quetxos només els podem trobar en 2 pals. Per tant, 2 pals amb un pal més alt a proa i un pal més baix a popa ja podem sospitar que és un quetx en el 90% de les vegades. Podem trobar veles quadres amb un quetx? Bé, és poc comú, però podem trobar una vela quadra en el mascle del major. No obstant, sempre hem de tenir les 2 veles cangrees, la vela cangrea del pal major i la vela cangrea del pal de mitjana. Encara que en alguns, com us dic, poc comú, podem trobar alguna vela quadra, però sobretot ens hem de fixar en aquest pal major i el pal de mitjana. Us he dit que el 90% de les vegades serà un quetx. L'altre 10% restant serà aquest vaixell que veiem en pantalla. Aquest, si us fixeu, tenim també un pal major i un pal de mitjana, és a dir, un pal més alt a proa i un pal més baix a popa. No obstant, això no és un quetx. Tot i tenir les mateixes veles, o no, però no és un quetx. Aquest aparell anomenem iol o iola. La diferència tècnica entre un quetx i un iol és que el pal de mitjana, el pal aquest de popa, es trobarà a popa de l'eix del timó en un iol. Com veieu en el plànol de baix a la dreta, veieu que aquest pal es troba a popa de l'eix del timó, mentre que en un quetx es trobarà a proa. I això podem dir, ostres, però si el vaixell es troba a l'aigua, potser és complicat discriminar aquesta qüestió, perquè el timó no sabem ben on és. Bé, doncs tenim 2 opcions per ajudar-nos. Una és el tamany de les veles. A l'estar situat tant a popa aquest pal, la diferència de tamany de superfície entre les 2 cangrees, la major i la mitjana, serà molt extremada, saltarà a la vista, igual que l'alçada dels pals. En un quetx hi ha diferència, però no és ni molt menys tan accentuada com en un iol. Per tant, si tenim ja un pal més molt baix i una vela molt petita, ja podem portar a dubtar si és un quetx o un iol. L'altra qüestió és fixeu-vos en les formes del casc. Els iols acostumen a tenir aquestes popes llançades sobre l'aigua i que aquí, inclús estant a l'aigua, podem ja veure que el timó s'ha de trobar a proa d'aquest pal de mitjana, perquè si estigués a popa el veuríem clarament sobresortir de l'aigua. Això són coses que ens poden ajudar o no. Ja us dic, la diferència tècnica és aquesta situació del pal de mitjana respecte a l'eix del timó. I aquí ja veiem, ja hem tancat una categoria que són els quetx i els iols, que només podem trobar amb aparells de 2 pals. Si algú té algun comentari a fer sobre aquestes 2 categories, jo us emplaço a fer-lo davant d'aquesta imatge
i a discutir l'aparell d'aquest veler sota el Museu Marítim, al Parc Barceloneta, i a comentar si sketch o iol, segons aquestes explicacions que us he anat donant fins ara. Et sembla, Jan, si fem una pausa ara? Vale, sí, genial, jo crec que anem bé de temps, sí. Anem bé de temps, però sí, com estem ja passada la meitat... Sí, i tant. Doncs sí, si voleu fer un comentari aquesta imatge i fem la mitja part. Vale, si algú té algun comentari... Bé, doncs si us sembla, fem una pausa de 10 minuts? Molt bé, genial. Vinga, fins ara. Bé, seguim amb la segona part de la sessió. Per aquí, mentre fèiem temps, hi ha hagut una mica de bases que això ha sortit fora de gravació i fora de lloc compartit. Anàvem comentant i hi ha hagut una mica de debat, no? Que potser estaria bé compartir, que hem dit, ostres, li estem preguntant al Jan i després això no quedarà compartit entre diversos. Llavors, abans de començar, si et sembla, fem una miqueta de debat, si voleu, comentem alguna coseta i després seguim amb el Jan, que segueixi amb el discurs. Doncs em preguntàvem també per aquí el Jaume que... El ama de Goñacoa. Sí, el vaixell d'escola de la Nadia d'Aznar preguntava per què se li diu barca. Per què se li diu barca? Sí, barca, de fet, bueno, no és de bric barca, l'aparell és de bric barca, l'únic que a vegades està més curt el nom dient barca. I també perquè en anglès bric barca es diu barc i per tant a vegades la traducció es tira pel dret i es posa com a barca. Però que barc no vol dir barc, sinó que vol dir bric barca. És un tipus d'aparell que veurem aquí i que és molt, molt comú, sobretot en vaixells d'escola i valers de més tamany. D'acord. Sí, de gran tamany, gràcies. També, com a curiositat, l'aparell de bric barca se'l pot anomenar corbeta. Però jo, en aquest cas, no el recomanaria perquè llavors ja entra en conflicte amb el vaixell militar. Però de la mateixa manera que fregata és un aparell, també corbeta també és un aparell d'un veler que és igual, que és un sinònim de bric barca o de barca, com ha dit el company. D'acord. Doncs bé, ara els aparells que veurem a partir d'ara són els més importants, podríem dir, perquè sobretot són els que porten els grans bastiments. I en aquests aparells entra ja la regla que us he comentat abans de distingir quina és la vela principal de cada pal, o bàsicament quin aparell, si el tall o el rodó, és el principal de cada un dels pals del veler. La primera fotografia que us porto és del Parc Barcelona, també de la flota del museu, el qual anomenarem goleta. Definició de goleta. Val d'un vaixell de dos pals, trinquet i major, encara que inclús en dos pals la seva alçada es pot aproximar molt, no la podrem confondre en el quetx, perquè el quetx sí que està molt diferenciat tenint major i mitjana. Una goleta poden ser molt semblants, però igualment així seran trinquet i major, és a dir, el de baix, més baix a proa, seguit del major. Els dos pals amb veles principals de tall, és a dir, amb cangrees, perquè són les úniques que poden exercir aquest paper, sense veles quadres per norma general, i en pot tenir alguna, com a excepció, només en el mascle del trinquet. Ni en el mastelers ni en el mascle del major. Normalment no en tindrà, però si té una vela quadra en el mascle del trinquet, es considera una vela auxiliar i que no entra en confrontació amb la trinquet, que és la cangrea, que és la principal del pal trinquet. Aquesta és la norma general. Com veurem també, a l'aparell de goleta el podem trobar en 3 pals o més. Aquí veiem flocs també, veiem veles d'estai, veiem escandalosa, etc. Dintre d'aquesta base de goleta surten 2 grups d'aparells més que són diferents
tot i que la base és la mateixa. Si passem ara al lila d'ant, veurem que si obviem les veles quadres, les dues veles quadres que veiem en el pal del trinquet, l'aparell és de goleta. Tenim dos pals, trinquet i major, amb dues veles cangreres, que són principals a cada un dels seus pals, veles d'estall, veles escandaloses, si volguéssim, etc. Però tenim unes veles quadres que no es troben en el mascle del trinquet, sinó que es troben en el masteler. I, per tant, jo us dic, per treure el nom d'aquest aparell, hem d'anar al nom d'aquestes veles quadres, perquè sabem que la base és de goleta, però que hi afegim dues veles quadres, que ara jo us pregunto, com es diuen aquestes veles quadres que porten el masteler d'un trinquet? Recordeu que les veles quadres del masteler d'un major, per exemple, es deien gàbies, però en el trinquet canviaven de nom. Bé, aquestes veles en el trinquet s'anomenen balatxos, per norma general, i per tant, qualsevol vela quadra en el trinquet d'una embarcació, en el masteler del trinquet d'una embarcació, seran balatxos, resultant afegides en un aparell de goleta, doncs l'aparell de goleta de balatxo, que és un aparell diferent al de goleta. Pues la conjunció d'aquesta goleta amb aquests balatxos podem tenir un o dos, en aquest cas en tenim dos, perquè com veieu està subdividit per l'època de construcció d'aquest vaixell, podem tenir-ne un de sol, i ja està. No podem tenir cap més vela quadra, com a molt podem tenir això, balatxos en el masteler del trinquet. Si en tenim veles quadres en altres llocs, ja veurem que la cosa canvia. Curiositat a tenir en compte. Si us fixeu, les veles quadres estan suportades a una verga en un pal horitzontal que està a la part superior d'elles. No obstant, aquí veiem tres pals horitzontals. Dos de les veles que tenim isades i una altra sota l'última. Aquesta verga sota l'última, el seu objectiu principal és per la maniobra de la vela que té a sobre, perquè hi ha un lloc, les cordes que maniobren aquesta vela han d'anar a algun lloc, i per tant necessitem col·locar allà una verga per redirigir la maniobra. Per tant, aquesta verga, per norma general, no tindrà una vela, no tindrà una trinquet quadra. Encara que, si hi fos, no entraríem en conflicte, perquè si hi ha una cangrea, sí o sí, la cangrea pren el protagonisme a la vela quadra. Però què passa? Que en navegacions oceàniques, els mariners tenien allà una verga sense vela, que amb vents fluixos deien, ostres, per què no l'aprofitem? I per tant, en algunes goletes de balatxo s'hi posa com a vela auxiliar una vela quadra en aquesta verga que, si no té vela, l'anomenem verga seca. Però tot i així, tot i tenir aquesta vela quadra o no tenir-la, serà una goleta de balatxo, perquè el que ens importen són aquests dos balatxos. Sempre i quan tenim l'aparell de goleta com a base, és a dir, tenim una cangrea en el pal i, per tant, l'aparell de tall, la cangrea, és la vela principal d'aquell pal. Seguint la lògica, aquí veiem un altre aparell amb base de goleta, perquè tenim dos pals, trinquet i major, els dos amb cangrees, per tant, en els dos pals la vela cangrea és la vela principal, però tenim veles quadres també. Aquí tenim una vela quadra en el masteler del trinquet i una vela quadra en el masteler del major. Per la mateixa lògica, la vela quadra en el masteler d'un trinquet s'anomena balatxo i la vela quadra en el masteler d'un major s'anomena gàbia, resultant així la goleta de balatxo i gàbies, o també mal dita, i poc ortodoxament, la goleta de doble gàbia. En base de goleta, però amb aquests balatxos i gàbia respectivament en els mastelers dels seus pals. Tant la goleta balatxo com la goleta balatxo i gàbia la podem trobar amb més de dos pals, que també ja veurem fotografies més endavant. Bé, si algú té algun comentari a fer amb aquestes fotografies que hem de veure, doncs endavant. Jan, pregunten si el far de Saloneta no ha quedat massa clar si era un quetx o un iot. Vale, sí. O iola. Fent l'anàlisi aquell positiu tècnic de diferenciació, la clau tècnica és la posició del pal de mitjana. Aquí, clarament o no, veiem que el timó es troba a popa. De fet, aquí costa de veure,
però per la forma del vaixell ja podem intuir que el pal de mitjana està a la proa de l'eix del timó. Si no, visualment no podem acabar de distingir-ho, recordeu comparar l'alçada dels pals i la superfície de les veles cangrees. Aquí la superfície està clar que són diferents, però no és extremadament diferent. I la posició del pal, o si més no, la seva alçada tampoc no és extremadament diferent. De fet, inclús té un masteler, veiem anar el pal de mitjana. Per tant, el pal Barceloneta és un quetx. Aquí tenim el visual, recordeu, on tots podeu recordar a l'imatge que està penjada, però recordeu aquesta gran diferència en quant a superfícies i sobretot la part més tècnica, que és la posició aquest del pal de mitjana. L'únic que, clar, quan la vaixella està a l'aigua, doncs costa distingir la posició del timó. Gràcies. D'acord, doncs, fantàstic, doncs. Si veiem, continuem, doncs. Hem començat ja amb els grans velers principals, amb les bases de goleta, la goleta normal, la goleta de balatxo, la goleta de balatxo i gàbies, i ara passarem a l'altre extrem dels dos pals. Quiere dir, on els dos pals tenen veles principals quadres. Aquí veiem un bergantí. Continuem tenint al tanto trinquet i major. El major i mitjà només el trobem en el quetx i el viol. Aquí continuem tenint trinquet i major. L'únic que els dos pals tenen veles principals quadres. Em direu, ostres, a popa hi ha una cangrea. Quan has dit, si hi ha una cangrea sempre serà la principal. Bé, sempre serà la principal una cangrea, tingui o no tingui quadres associades, sempre i quan no sigui el pal de popa. Perquè el pal de popa, sí o sí, sense excepcions, trobem una cangrea. Per tant, aquesta cangrea de popa no és significativa de res, en cap valer, ni d'un pal, ni de dos pals, ni de 50. Sempre la tindrem. A l'últim pal sempre tindrem una cangrea, que a vegades exercirà el paper de vela principal i a vegades no. Com distingim, doncs, el paper principal? Bé, en el trinquet està bastant clar. Tenim una vela principal quadre, que és aquesta trinquet de més avall. La cangrea no la veiem, que no hi és, entre els dos pals. També, encara que es vegi poc, tenim tres seccions en els pals. Si tenim tres seccions, sí o sí, el 100% de les vegades estem parlant de veles quadres principals, sí o sí. A més de que aquí les tenim totes representades, estiguin plegades o no. Si veieu en el pal de popa, el pal major, la vela principal la tenim plegada, però hi és. I tenim la resta. En el trinquet tenim la trinquet, dos balatxos, que estan subdividits en aquest cas, una goneta i una sobregoneta. Gratanúvols no en tenim, però no passa res. És possible. No tenim cangrea en el pal del trinquet i més la tenim a la popa perquè sempre hi ha de ser. En els bergantins trobem una excepció, però que no pot portar error més endavant, ja ho veureu. Perquè és que alguns bergantins no tenen vela quadra inferior en el pal de major. Aquí la té plegada, però la té. Però hi ha bergantins que ni la tenen. I doncs el conflicte és, ostres, tenim una cangrea i no tenim vela quadra. Tot i així, aquesta vela que no hi és la principal. No entra en dubte això, perquè no hi ha cap veler que tingui el trinquet tot amb veles quadres i tingui veles quadres també en el pal major. Això no passa i, per tant, no ens ha de portar error. Simplement comprovar això, que els dos pals tenen tres seccions i que tenim les veles quadres representades. Bergantí. Només el podem trobar amb dos pals. I ara aquí es veu molt clar el que us acabo d'explicar. Aquí tenim un altre tipus de vaixell. Si us fixeu amb les característiques del pal trinquet i compareu-les amb les del pal major. El pal trinquet té tres seccions, té veles quadres, no té cangrea. El pal major no té veles quadres, té dues seccions, té una cangrea. Per tant, tenim un pal major propi d'una goleta, perquè no és així, el pal major d'una goleta. Si no veiéssim el pal trinquet, pensaríem que és una goleta, però tenim el pal major d'un bergantí, perquè la vela quadra és la principal, sense cangrea, amb totes les veles quadres, tres seccions en el pal,
Per tant, tenim la conjunció d'un pal trinquet de bergantí i un pal major de goleta, resultant així l'aparell de bergantí-goleta, que, com ja veureu, també el podem trobar amb més de dos pals. A diferència del bergantí, que només el podem trobar amb dos pals, el bergantí-goleta el podem trobar amb més de dos pals i és molt fàcil identificar-lo, perquè seran tots els pals de goleta, excepte el trinquet, excepte el de més a proa, que serà de veles quadres, sense cangrea, amb la resta i els altres pals amb cangrees, i sense veles quadres, clarament. Si entenem aquestes diferències i aquests conceptes de les seccions i dels veles principals, ja tenim la feina feta. Els que venen a continuació els veurem molt i molt clars. Per tant, si algú té algun dubte entre aquests aparells de bergantí, bergantí-goleta i així, doncs, endavant perquè els podem resoldre sense problemes. Si hi ha algun dubte, alguna cosa a comentar, no? Si no, continuem. Si algú també té algun comentari a fer de les fotografies en si, endavant, que tampoc no hem de parlar de l'aparell, del valer. Vale. Sí. També podeu dir que són maques, les fotos? Jo he anat a buscar les que es veia més el tema de l'aparell i que s'identifiqués bé, però normalment no es veu tan clar el que és. Aquí és molt fàcil de veure tot. Sí, a mi no sempre és fàcil tenir les fotos dels vaixells amb totes les veles desplegades. A vegades hi ha algunes que sí i altres que no. Inclús ja veureu que hi ha veles desplegades, per tant, haurem de recórrer a altres qüestions com l'arboladura o la intuïció, més aviat. Sí, perquè quan les veles estan plegades, llavors a vegades no és tan fàcil. Ja ens qüestionem. Sí. Sí, francament, a partir de les fotografies realment es pot esbrinar molta informació sobre la tipologia i sobre l'aparell dels barcos. I millor és comparar tenir fotografies que tens per veure les característiques diferents de les veles que es poden trobar i així, sí. Està bé. Després, la quantitat de personal, que comentàvem fa un moment, per maniobrar tanta vela, vull dir, clar, això també... Sí, això és cert, però es va arribar a optimitzar molt bé la maniobra i els últims velers, els clippers, el Catissark, l'Ariel, aquests grans velers de 3 pals, doncs la tripulació tampoc no era exagerada. Trobem tripulacions exagerades amb vaixells de guerra, però que estan destinades a l'armament, no pas a la maniobra del veler. És a dir, que al final hi ha tripulacions molt professionalitzades i que sabien el que es feien. Sí. D'acord, sí. Bueno, avui com només ens centrarem en el que és la vela i tot. Vull dir, no hi entrem en la navegació i la vida a bord, que també seria un altre món. Sí. D'acord, ho seguim. Molt bé. Doncs ara ja comencem amb el xulo, perquè ja tenim la feina feta de concepte i veiem els grans aparells més comuns i més famosos. És a dir, amb 3 pals només. Per què 3 pals només? Perquè tot vaixell que pugui tenir 3 pals el podem trobar l'aparell en qualsevol altre nombre de pals superior. I serà molt fàcil d'identificar. Amb 3 pals només podem tenir aquests aparells que us mostro a la pantalla, el de goleta, goleta balatxo gàbies, bergantí goleta, bisbarca i fregata. Com veureu, alguns ja els hem vist amb 2 pals, ara els repetirem amb 3 pals o més, i la resta que només els podem tenir amb 3 o més pals. Bé, el Santa Eulàlia. Aquí faig una pregunta que abans han comentat amb la Sílvia, que és per què el Santa Eulàlia l'aparell del Santa Eulàlia és de goleta o de paella boc. Ja deixo clar que el que veiem és una goleta de 3 pals. Penseu, si tenim 3 pals sense veles quadres, amb 3 cangrees, que són les veles principals de cada pal, doncs hem d'anar a goleta. I el mateix amb 4, amb 5, amb 6, fins a 9 pals, el mateix. Si tenim 9 pals sense veles quadres, tots ells amb veles cangrees, doncs ja hem de dir clarament que allò és una goleta. Aquí hem de portar gens d'error. Sempre tenint aquesta excepció que en el mascle del trinquet podem tenir una vela quadra. Però, responent a la pregunta
si la parella central és una goleta o pailabot, bé, ortodoxament, pailabot no és el nom d'un aparell. L'aparell és de goleta. La paraula pailabot ve de l'anglès pilot boat, és a dir, de vaixell de pràctics. Perquè normalment els vaixells de pràctics havien de ser ràpids, havien de ser petits i maniobrables, i acostumaven a ser petites goletes, aquí en el Mediterrani sobretot, però inclús en Anglaterra eren cutes, vaixells d'un sol pal. Però aquí acostumaven a ser goletes. I aquí hi ha l'error que a vegades a una goleta l'anem pilot boat, perquè prové d'aquest origen de vaixells de pràctics que solien ser aparells de goleta. Però pilot boat en si no és un tipus d'aparell de gran valer, encara que localment se l'anomeni així a l'aparell. Però l'aparell, ortodoxament, és un aparell de goleta, com el de Santa Eulàlia. Tot i que l'anomenen pailabot Santa Eulàlia, per la seva evolució històrica o per el vocabulari que tenen servir localment, però l'aparell del Santa Eulàlia és un aparell de goleta, perquè el pailabot no és un tipus d'aparell, era un tipus de vaixell que hi havia a l'antiguitat i que va donar aquests grans valents. Però, a part d'aquí, no hi ha lloc a error, tampoc. Bé, aquest ja l'hem vist. Aquest l'hem vist amb 2 pals. I seguint aquesta lògica que us he comentat, és molt senzill. Tenim 3 pals, 3 cangrees, per tant, a cada pal la cangrea és la vela principal. No obstant, en el masteler del trinquet tenim veles quadres. Veles quadres en el masteler del trinquet són balatxos, per tant, estem davant d'una goleta de balatxo, però de 3 pals, en aquest cas. I així podríem seguir-la amb 4, amb 5, amb tots els pals que volguéssim. Tots els pals de goleta, més aquests balatxos en el masteler del trinquet. Aquí, com veieu, a la verga seca, aquella verga inferior, l'objectiu i a la maniobra del balatxo baix, sí que veiem una vela que està plegada. Bé, estigui plegada, no hi sigui, o estigui isada, ens és igual, perquè la cangrea aquesta no porta error. Si hi ha cangrea, aquell pal és d'aparell de goleta. Els balatxos sí que determinen que és goleta de balatxo. Aquí també un altre comentari que em podríeu fer és que hi ha 3 balatxos, de fet no són 3 balatxos, més balatxos són 2, més fem tenir 2 com a molt. L'altre, tot i estar en un masteler, és una goneta, simplement perquè tenim un masteler i volíem posar-li més veles als balatxos que per normativa porta una goleta de balatxo. Per tant, aquí tindríem un balatxo baix, un balatxo alt i una goneta. Per què no tenim un balatxo, una goneta i una sobregoneta? Bé, aquí entrem en el dilema de discussió de com diferenciar una vela quadra simple o subdividida. Aquí jo no entraré perquè ens allargaríem massa, però es pot diferenciar per la seva posició, per la seva maniobra, sobretot quan està arraiada, es veu clarament si és dividida o no, perquè una vela és mòbil, una verga és mòbil, l'altra no, però aquí no entrarem en discussió perquè això tampoc no discrimina que sigui una goleta balatxo o no. I aquí crec que es veu bastant clar l'aparell que havíem de mostrar. També, si algú té alguna pregunta, endavant. I per acabar el tema de goletes de més de 2 pals, aquí tenim l'altra opció, que era goleta de balatxo i gàbies. Tenim balatxos en el pal trinquet, en el masteler del trinquet, i tenim veles quadres en un masteler d'un pal major. En aquest cas, del major central. En cas d'un major, seran gàbies. Tenim balatxos, tenim gàbies amb base de goleta, balatxo i gàbies, tot i que amb més de 2 pals hem d'anomenar on es troben les gàbies, perquè al poder tenir més d'un pal major, doncs en el nom hem d'anomenar la posició de les gàbies. Per tant, aquí seria bàsicament goleta de balatxo i gàbies en el major. Si aquestes veles quadres del major estiguessin al major prover, tindríem un aparell de goleta de balatxo i gàbies en el major prover. Si en tinguéssim més d'un pal, doncs ja es podria imaginar, goleta de balatxo i gàbies en el major prover, en el major i en el major proper. És a dir, el nom, per lògica, el podem construir bàsicament i és senzill. Aquí, com veieu, per curiositat, en el pal trinquet, tenim la vela quadra desplegada. Una vela quadra que s'afegeix d'aquella manera, però no entrem en que si pot ser un bergantí goleta,
perquè tenim la cangrea. I si tenim cangrea en un pal que no sigui de popa, ja ens diu que sí o sí aquell pal és de goleta. Goleta de balatxo o el que sigui, però la base és de goleta. I per tant, tot i tenir una vela quadra a la verga seca, estem davant d'una goleta de balatxo i gàbies. Bé, aquesta fotografia, si us fixeu, l'hem vista quan parlàvem dels pals, però sense veles. I allà es veu clarament també aquesta posició de les veles, de les vergues, quan no tenen les veles posades. Però bé, en quant també, si les veles no estan posades, a vegades pot costar d'identificar si aquell pal porta cangrea o no en porta. Pot costar bàsicament perquè hi ha diferents tipus de cangrees i aquests diferents tipus de cangrea, quan estan plegades les veles, queden d'una manera diferent. No obstant, s'ha de ser habilidós amb la vista i anar a buscar aquells conceptes bàsics d'una cangrea que ens poden ajudar a saber si aquell pal, tot i no portar guisada a la cangrea, porta cangrea o porta veles d'estall o el que sigui. Però bueno, això ja cadascú ja anirà mirant si té interès i buscaria fotografia. Bé, si hi ha alguna qüestió, endavant. Sí, perdó, jo volia fer una consulta. A veure, jo tinc una pintura de la primera cingladura del meu avi i en el que te l'ensenyo així, no sé, la veus bé? Sí. Això què és? Una bricbarca o un bergantingoleta? Això és una bricbarca i ja ho veurem a continuació. Per què? Te l'ha saltat, ara pregunto, aquí sota posa bricbarca, però algú em va dir que era una corbeta, però ara ho he entès que la corbeta és una cosa militar, no? I és realment una bricbarca. En valer, corbeta i bricbarca és sinònim, És sinònim. I és una bricbarca. Per què no és un bergantigoleta? Perquè un bergantigoleta només pot portar veles en el pal quadres en el pal trinquet. Aquí veiem que porta veles quadres a més d'un pal. I per tant ja discrimina. Molt bé. I això. Gràcies. Però sí, és una corbeta o una bricbarca. Gràcies. De res. Bé, aquí ja entrem en un tema que aquests ja són més famosos, de fet. Podríem estar parlant només de vaixells d'escola fins a les tantes i dels bessons que hi ha, dels germans i el que sigui. Aquí us he preguntat dos, el de la Marina Militar Espanyola i el seu bessó, que no és ben bé un bessó, que és l'Esmeralda de la Marina Xilena. Aquí és per buscar les diferències, tot i que anomenem aquests vaixells bessons perquè estan construïts al mateix lloc i al mateix planus, el seu aparell és diferent. Tenim els mateixos pals, tenim les mateixes veles quadres en el pal trinquet, però tot i així els aparells són diferents. A la dreta, el Juan Sebastián Elcano és aparell de goleta de balatxo. A l'esquerra, l'Esmeralda és aparell de bergantí goleta de 4 pals. Tot i tenir les mateixes veles quadres en el trinquet. La diferència? Doncs que en el Juan Sebastián Elcano el trinquet porta una cangrea i si allà hi ha una cangrea en un pal on sigui de popa, doncs aquella cangrea allà mana i converteix aquell pal, tot i les veles quadres que vulguem, en aparell de goleta. De fet, en aparell de goleta de balatxo, perquè en el trinquet, en el mastaler, tenim balatxos. Per tant, aquesta vela quadra que veiem en el Juan Sebastián Elcano, la més baixa, és aquesta vela que s'afegeix, diguéssim, no tan ortodoxament, per aprofitar la verga seca del balatxo baix. Però és una goleta de balatxo en si. En canvi, l'Esmeralda no tenim cangrea. Només tenim cangrea en els 3 últims pals. En el major prover, en el major proper i en el mitjana. En el trinquet tenim veles d'estall. Les veles d'estall no poden exercir el paper de vela principal i, per tant, aquest paper la roba la vela quadra del trinquet, que és la trinquet, convertint la goleta de balatxo, que era el Juan Sebastián Elcano, en bergantí goleta, que és l'Esmeralda. I aquest és un cas que és podríem dir una excepció, perquè, si us fixeu, les seccions del trinquet de l'Esmeralda són 2 només. Quan jo us he dit que normalment en un bergantí goleta, si tenim veles quadres, hi hauran d'haver 3 seccions. Bé, aquí no les tenim, és com una excepció, però això no porta error, perquè al no tenir cangrea,
ja podem esbrinar que aquella vela quadra és principal, tingui les seccions que tingui l'arboladura, que ens complementa la informació. En aquest cas, no la complementa bé, però bueno, el balam és el que mana, i per tant estem davant d'un bergantí goleta. Bé, si no hi ha cap qüestió, sembla que aquí no hi ha gaire més a comentar. I aquí tenim ja la bricbarca o corbeta, que la podem trobar també amb més de 3 pals. La definició de corbeta o bricbarca és molt senzilla. És un vaixell de 3 pals o més amb veles quadres principals a tots els pals, excepte el de popa. És a dir, una bricbarca de 4 pals tindria els 3 primers amb veles quadres i l'últim sense. L'últim sempre tindrà una cangrea i els altres no pot tenir cangrees, perquè les veles quadres són principals i les cangrees no hi poden ser. Per tant, tindrem també, fixeu-vos amb les seccions dels pals també. 2 pals amb 3 seccions, que són les veles quadres, i l'últim amb 2 seccions, que és el pal de veles de tall. I el que us he dit, amb 4 o 5 pals el mateix. Seran tots amb veles quadres excepte l'últim. I això serà una bricbarca o corbeta. I és bastant fàcil d'identificar. Amb 3 pals és molt comuna, aquí diem l'Europa, però sí. Normalment vaixells mercants eren i poca cosa més. I sí, falten 2 fotografies només i fem comentaris i concloem. I aquí ja és la bricbarca amb veles quadres en l'últim pal. És a dir, tots els pals, siguin 3, siguin 4, siguin 5, amb veles quadres com a principals. La cangrea sempre la tindrem al pal de popa, certament, però tot i així, tots els pals amb veles quadres. Això en anglès s'anomena full rigged ship, és a dir, completament aparellat, que en català i castellà traduïm com a fregata. Per què completament aparellat? Perquè està clar, tots els pals completament aparellats amb veles quadres. Si tenim veles quadres al de popa, tinguem o no la mitjana, aquí tenim una mitjana rara, una mitjana triangular, que és una vela de capa, però sigui aquesta vela o no hi sigui, com els bergantins, tot i tenir la cangrea, són veles principals. I per tant, tots els pals, siguin 3, 4 o 5, van aparellats amb veles quadres. Tots els pals en 3 seccions, i això dona lloc a l'aparell de fregata. I aquí hem vist els aparells ja principals. Hem anat creixent amb els bergantins de goleta, que tenien només veles quadres al trinquet, les bricbarques a tots menys a l'últim, i aquí ja tenim la fregata, que és entorn dels tots els pals amb veles quadres. I ara bé, si algú té alguna pregunta, abans que passem a l'última fotografia, que és més de debat o de curiositat, endavant. Bé, tenia cap comentari? Perdona, Jan, com deies que és Sí. el barco, aquest aparell, com es diu? Fregata, és la fregata. Fregata. Però en anglès es diu, sí, en anglès és el full rigged ship, que porta més, diguéssim, a la imaginació, perquè es vol dir full, és a dir, complet, rigged és l'aparell, i això, un vaixell completament aparellat, que és la fregata. I aquí ja és el colmo dels colmos, perquè tot i que tot està molt estandarditzat, dins d'aquests aparells que us he dit, és a dir, el 99% dels grans velers tindran un d'aquests aparells que us he comentat. No obstant, podem tenir els pals que vulguem, les seccions que vulguem i les veles que vulguem, doncs clar, aquí es poden fer mixtos que surten de les pautes marcades en els llibres o en la tradició. Però tot i així, aquests aparells els hem d'anomenar d'alguna manera. I en totes les llengües s'ha optat per una nomenclatura més o menys lògica que barregi o que indiqui quin pal d'aquest nou aparell coincideix amb un aparell dels que hem vist ara. Per exemple, aquí tenim 3 pals, un pal trinquet sense veles quadres, una cangrea, per tant és un pal, diguéssim, de goleta, un pal major sense cangrea, amb 3 seccions i amb veles quadres, per tant un pal de bergantí, i també tenim
un pal de mitjana, una vela cangrea sense veles quadres. Sempre el tindrem, aquesta vela cangrea. I llavors aquí se'ns presenten, seguint aquesta lògica, dues opcions d'anomenar aquest vaixell. Per aquesta situació dels diferents aparells. Un aparell possible seria el de bric-barca de goleta en el trinquet. És a dir, una bric-barca amb un trinquet de goleta. Una bric-barca de 3 pals amb un trinquet de goleta. La bric-barca, recordeu, que només tindria veles quadres en el trinquet i en el major, o sigui, 2 pals menys l'últim. Per tant, aquí tenim una bric-barca, però el trinquet no té veles quadres, sinó que és de goleta. Una altra opció també seria el de goleta de bergantí en el major. És a dir, goleta de 3 pals amb major de bergantí. Qualsevol d'aquests noms seria correcte i porten a imaginar-se el seu aparell. I com aquest ens podem trobar molts més. És a dir, clar, les barreges són els que són, tot i que la gran majoria estarà encasellat l'aparell dintre un dels que hem vist anteriorment. Això és poc freqüent, únic que, clar, hi ha molts valents i, per tant, hi ha la possibilitat que sorgeixin aquestes qüestions. I pel mateix camí trobaríem els vaixells d'aparell modern, en qual podem substituir les cangries per veles Marconi, posar altres veles, diguéssim, modernes, i que més o menys podrien també encadellar dintre un dels aparells que ja hem vistos. I ara sí, si algú té algun comentari a fer o vol que revisem alguna fotografia que hagin vist, doncs endavant. Molt bé, Joan, gràcies. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Per aquí. És un laberinto. Sí, per aquí és tot una ciència. Si us sembla bé, obrim el debat. Si hi ha qualsevol persona que vulgui comentar, podem obrir els micros i aprofitem ara que tenim aquí a l'expert per fer aquestes qüestions o aquestes dubtes que tinguem i ajudar a entendre una miqueta més què és això dels ganaders a partir de la fotografia. ¿Teniu alguna cosa? No, a ver, ha llegado la fragata. Sí. Hoy día hay navío o algo parecido. ¿Hay? Algún tipo de barco que tiene navío. Navío. Vale. Hasta el incluso había navío. Sí. En una de las fragatas. Sí. Hoy día no sé si habrá algo parecido a el Américo del Fusi. Sí. Clar, preguntava per aquí el Manolo si podríem dir que avui, a data d'avui, també hi ha el tema dels navilis, per exemple, que no hi hem entrat, no? O ja són vaixells que ja no estan en circulació, per d'alguna manera. Els navilis passa una miqueta com el tema del pailabot. És més guiat el tipus de vaixell i no tant l'aparell. Sobretot eren vaixells de guerra, els navilis. Vaixells de línia, d'aparell de fragata, sobretot, però vaixells de guerra de la marina. I no fa referència al seu aparell. Els aparells més o menys són aquests que hem comentat ara. Eugeni, pregunta? Los 3 escándalos del Santa Hola. Dic, les 3 veles escandaloses del Santa Eulàlia, que mai les posen, no sé si s'han arribat a posar alguna vegada. Tu creus que millorarien la velocitat del barco si es posessin? I després l'altra pregunta que et volia fer, quan es comencen a fer barreges com aquesta última diapositiva que has posat, hi ha algun altre barco que tingui un aparell o és únic? Carlos London, si hi ha un altre barco, perquè, no sé, sobta una mica invents d'aquest tipus. En quant a la Santa Eulàlia, hi ha una foto a port, em sembla de fa un parell d'anys, que van provar les escandaloses. Navegant per això, jo diria que no les han posades mai. Si milloraria la seva velocitat? Bé, jo crec que sí. L'escandalosa, un aparell de goleta, sobretot, és molt important. De fet, arriba al punt, en aquesta foto inclús de l'última pel·lícula de Londres es veu que el tamany de l'escandalosa respecte a la cangrea, Déu-n'hi-do, és a dir, és molt semblant
Inclús arriba en casos en què l'escandalosa és molt més gran que la cangrea que porta associada. I això em porta a dir que sí, que l'escandalosa, tot i ser un aparell que podríem dir complementari o per quan fa poc vent, doncs sí, és un aparell que ajuda molt, sobretot perquè a l'afegir-se verticalment no altera la posició longitudinal del centre bèl·lic, cosa molt important en la maniobra dels grans velers. En quant a la segona pregunta de si hi ha velers com aquest, com el Pelican of London, bé, la primera cosa a dir és que el 90% de velers ja us he dit que són com els que hem anomenat. Per què? Perquè tenen una lògica a darrere per la maniobra, per la compensació dels centres bèl·lics i de gravetat que porten a la seva utilització, perquè són eficaços, diguéssim. Velers com aquest, Pelican of London, és més com un prototip que no pas una cosa estandardizada. De fet, aquest en si és únic. No hi ha cap més, com us he dit, Big Barca de bolet en el trinquet o com li vulguis dir. No obstant, hi ha altres vaixells que no s'engloben dintre els aparells que hem vist abans. Sobretot els derivats de goleta Balacho i bergantina i goleta. És a dir, com si us torno a posar l'imatge d'aquest vaixell de 5 pals, doncs podríem trobar que aquest pal major, per exemple, no tingués la vela cangrea i per tant fos un trinquet de bergantí. Això podria ser. I per tant, tenint tants pals, la possibilitat augmenta molt. Ni que cada vaixell d'aquest serà únic llavors, perquè no, és molt poc probable que en surti un altre igual. El cas de Pelican of London, que jo sàpiga, és únic. És únic aquest aparell. Hola, bon dia. Escolta, felicitats per la lliçó que ens estàs donant. I et volia preguntar, els clippers del te, com el Cathy Shark, quin tipus d'aparell porten, sisplau? I si és el més eficient? Molt bona pregunta. Els clippers, que van començar, com bé dius tu, pràcticament a la meitat del segle XIX, amb el Cathy Shark, l'Ariel, el Thermopylae, el clipper en si és el tipus de vaixell global. L'aparell portava un aparell de fragata, la gran majoria, o aparell de Big Barca. La majoria d'ells portaven aquest aparell de fragata perquè és el que porta més potència i més velocitat al vaixell, cosa que en els clippers del te, que estaven fets per la velocitat, per les carreres a Austràlia i a la Xina, doncs importava molt la velocitat. I per tant, l'aparell de fragata és el que porta més potència en l'aparell. No obstant, és el que requereix també més tripulació. Per això havien d'estar entrenats. El Cathy Shark és aparell de fragata i trobem els Big Barca, sobretot en vaixells de més de 3 pals, de clippers, que continuen sent clippers, ja siguin de casc metàl·lic o el que sigui, però que, sobretot amb 4 pals, la fragata ja es deixa de banda i s'entra més amb la Big Barca. Però sí. Quina velocitat podien agafar? Hi ha registres de velocitat màximes que superen els 17 nusos i mig, que això per un veler és molt. Sobretot per un veler de càrrega, és que el que cal posar, diguéssim, en focus és que els clippers eren vaixells de càrrega i que fins a aquella època els vaixells de càrrega no estaven fets per córrer, estaven fets per portar el màxim de mercaderies possibles. Amb el clipper es trenca aquesta línia i s'entren en vaixells veloços de càrrega, entrant amb el globalisme que tenim avui en dia. I això, assolien velocitats de 17 nusos i mig, inclús 18 alguns. Hi ha notes que algun clipper inclús va arribar a avançar els vaixells de vapor, que anaven com a correu a l'Austràlia, per exemple. Perden el sentit els clippers amb l'obertura del canal de Suez, on no podien passar velers, només podien passar vapors i, per tant, el trajecte s'esforçava molt més. Però la seva velocitat era més que suficient, perquè avui en dia inclús tenim mercants que van a 16 nusos. Sí que es porten contenidors, tenim que van a 21 o 22, però és a dir, 17 nusos no és pas una mala velocitat per un vaixell mercant. A vela encara menys.
Molt bé. Escolta, no sé si hi ha una pregunta més, algun comentari? Bé, la veritat és que ha sigut com molt intens, el tema, i molt interessant. Doncs, molt bé. Doncs, escolta, moltíssimes gràcies. Si hi ha alguna cosa més, crec que no. No? Val. Doncs, moltíssimes gràcies. Doncs, si us sembla bé, espero que hagi estat molt profitós. Nosaltres, la veritat és que personalment s'aprèn molt, ni que mai... Quan sents aquestes sessions, t'adones que jo solo sé que no sé nada i que quelcom sé més. Perquè és que, francament, és tot una ciència, tot un món. Doncs, si us sembla bé, tanquem la sessió. Moltes gràcies, Jan, un plaer. La sessió d'aquí uns dies rebreu un e-mail perquè es pugui consultar, l'editarem perquè es pugui penjar des de la web i sigui consultable, perquè això és interessant que ho tinguem a mà també. I bé, doncs acabem amb Grans Valers i pel maig us emplacem a una nova reunió i parlarem d'un altre món totalment diferent, però que també apareix a les nostres fotografies, que són els submarins i els submergibles, que també, com comenta aquí el Manolo, que també té tela i també té la marinera, que també té la seva cosa. I nosaltres, quan hem de descriure fotografies, la veritat és que al final no tenim una amplitud o un mínim de referents a l'hora de fixar-nos en què ens hem de fixar. D'acord? Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom. Saludos. Moltes gràcies. Sí, per aquí, salutacions a tothom, salutacions, abraçades i moltes ganes de... I gràcies per col·laborar. I moltes gràcies i moltes ganes que ens tornem a veure per aquí pel museu. Que nos veamos y que nos toquemos. Adeu, gràcies. Adeu. Adeu, gràcies, Jan. Gràcies, igualment.